Esto es lo que creo. Puede que tengas razón sobre tu hermano. No vas a ser feliz hasta que salgas de su sombra. Y si nos casamos ahora, nunca lo sabrás. No lo dijo con esas palabras, però algo així. T'instal·les aquí per la cara? Agafes l'habitació del pare, ell et defensa sempre i, a més, em prens la roba. Ets una gran puta. No sóc cap prostituta. Doncs què és? Amiga dels americans. Així ens diuen a les que ens agrada passar-nos-ho bé. Les coses no es fan així, Claire. S'han de seguir certes normes per ser a dalt de tot. En quin món et penses que vivim? Es Howard, el asesor. Oh, ¿te ha amenazado? No, es por racismo. ¿Puedes oír el rugido de tu corazón? ¿Qué rugido? Está rugiendo en tu interior. No seas un gato enclenque al que intimidan. Sé un león feroz. Ah, he pensat que potser voldries una feina per les vacances. Treballaries amb mi. No tota l'estona. Només de tant en tant. Quan convingués. Oh, druida! Has vingut al final! Disculpa que t'hagin fet córrer tants perills. En Pollàstric s'ha curat tot sol. Courtney, espera! M'he divertit molt a classe, gràcies. Oh, m'agrada molt que hi vinguis fins la vegada que ve. Oh, i tant! Adéu! Adéu. Haureu de sobreviure 7 dies aquí. Si ho aconseguiu, significarà que heu superat la tria final.